Carbadia, ningú podia aturar això, i l'ara capità de Tunísia, que marca l'1-3, Déu-n'hi-do, quin xut d'en Sakani. Futbolista de 29 anys que ha trobat l'espai i l'ha clavat a l'escaire esquerra de la porteria d'Edgar Badia. Un autèntic culàs, com evita amb l'exterior Sergi Samper i com colpeja amb l'empeina total a l'escaire. Un autèntic culàs el que ha fet aquest futbolista que juga a Qatar.